encara les falderes competitives ancestrals, té més tendència als plantejaments a curt termini, a solucions ràpides i dràstiques, a no saber llegir els matisos ni la subtilitat de les espurnes d'emoció, mentre que la ment femenina treballa, conxerçat, a més llarg termini, sap explicar, narrar i escoltar, i estimar amb tots vosaltres, l'amic i el còmplice, Sebastià Serrano, que us dirà 4 mots del secret de la felicitat. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies per aquestes paraules. Gràcies pel que has dit abans, Ernest, de la relació i de l'afecte i de l'amor que hi ha amb l'editorial. Gràcies per aquesta presentació. Només per sentir aquestes paraules ja valdria la pena. Si no fos que aquí hi ha tanta gent a la que us he de dir que us estimo. Quin és el que amb dones de tot el món presentades, quin tret és el que més tu t'agrada? Jo voldria amabilitat a la cara, podríem dir, i amabilitat a la veu. Això, una cosa que ja des de petitetes les criatures hi ha uns tons de veus que els encanten, altres que ja els hi produeixen més aviat una miqueta de por, i altres fins i tot que no només por, sinó irritar. Generen ansietat, generen frustracions, i la manera de respondre a l'ansietat en general és això, és la por o la ràbia que es desenvolupa per aquí. Ha de ser difícil de navegar-hi per aquest món, però aquest món ens pot donar molta felicitat, molta. Jo us diria a la gent més gran i a la gent més jove, que avui nosaltres tenim eines per a viure moments de felicitat i per conèixer moments de felicitat com la humanitat no ha conegut mai. No ha conegut mai. Ho podem fer. Però per arribar a aquesta mena d'espais dels que no ens podrà treure mai ningú, hem de pagar uns peatges, els peatges al creixement de l'ansietat relacionat amb la informació, i aquesta ansietat es pot apaivagar. I una mica aquesta era el sentit, aquesta reflexió, i la reflexió de dir al marc on estem situats, i aleshores, si voleu, una mena de guia, no en pla un poc de, si us plau, d'autoajut. Cada persona que llegeixi el llibre sap que a vegades et pregunten en entrevistes, això és un llibre de... Jo sempre dic, tot llibre és d'autoajut, tot llibre. Fins i tot fent un rodolic molt elemental, jo sempre dic, la lectura cura. De veure aquí les vostres cares, cares d'amigues, cares d'amics, cares relaxades, cares atractives, perquè hem de pensar també que com una persona més tranquil·la, no només és el sistema immunitari, sinó que en moments determinats persones doncs dir que produïm unes microexpressions, produïm nosaltres uns matisos, allò que hem llegit més la presentació del llibre, no és tant una conferència o una lliçó. Això jo us prometo, si us plau, com que heu vingut, un dia que sigui entre el Biel, la Universitat de les Illes, el diari, doncs vindré i una tarda sencera, em comprometo, no 20 minuts, perquè me'n vaig, m'he d'anar d'aquí una estona i me'n vaig amb una miqueta d'ansietat al cor i no li vull portar. Us prometo que llavors vindré i tindrem aquí una sessió llarga amb la que parlarem d'aquestes coses amb tranquil·litat, veurem els fonaments, veurem els orígens i fins i tot farem algunes propostes de cara a que puguem ser més feliços, perquè ja dic tots i totes, el programa de felicitat és un programa amb el que nosaltres hem vingut al món. Si després no l'hem desenvolupat més és pel que sigui, però aquest programa hi és amb nosaltres. I la veritat és que per desplegar-lo calen les coses més elementals, com els ulls, la veu, el tacte, la paraula. Moltíssimes gràcies, moltes gràcies.